I doncs màquines de gel com aquestes que estem veient a pantalla han augmentat les seves vendes en entre un 300 i un 400% durant aquest estiu respecte del mateix període en l'any passat. De fet, parlarem amb en Pep, que ell ens explicarà el comercial d'aquesta tenda del polígon de Marratxí i ens explicarà com funcionen i com és el procés de venda d'aquestes màquines. Vos ho contarem, com sempre, aquí, als 5 dies. Esta historia que viene, porque el hielo es una cosa que, vamos, nunca pensé en la vida que iba a pasar esto, pero está pasando, sí. Sí, nosaltres sí, la conservadora, solem tenir gel sempre. La veritat és que amb una bossa de gel de supermercat molt basta y sobra. Basta con tener el agua fresquita o la bebida que quieras utilizar en fresco y ya está, no te hace falta una máquina de hielo. Més coses. La manca de gel, que té una sèrie de conseqüències. Quina és la primera? I que és més car que mai, ha augmentat el seu preu entre un 250 i un 300%. Això les bosses de gel. Clar, el consumidor cerca alternatives, com fer-lo a casa nostra, que això sempre ho hem tingut, però també ho podem fer amb una màquina de gel. La venda d'aquests aparells s'ha triplicat, ha crescut un 183%. Xavi, ara. I doncs màquines de gel com aquestes que estem veient aquí són un dels productes més demandats durant aquests mesos de juliol i agost. I és per això que hem vengut fins aquí, fins al polígon de Marratxí, a una de les tendes on comercialitzen aquest tipus de màquines. Saludam en Pep, que és el comercial d'aquesta tenda. Pep, com estàs? Bon dia. Bon dia, moltes gràcies per haver vengut. A tu, Pep. La primera pregunta de tot. Aquest estiu, aquesta fabricadora de gel ha estat el producte estrella, no és vera? Sí, de tot d'ençà que se va conèixer per la televisió que hi havia falta de gel a la península, pareix que tothom, o la majoria de gent, cerca fabricadores de gel. I per què cerca fabricadores de gel? És a dir, sabem que els fabricadors comercials de gel estan saturats. Pot ser que aquesta demanda hagi crescut d'ençà d'aquesta saturació? Jo supos que la gent passa pena, perquè també aquest estiu és molt calent i vol tenir una reserva de gel a casa seva. I així se cobreix un poquet més les espatlles que haver de dependre d'un tercer. I ara, Pep, ens comenten que els estius de cada vegada seran més calorosos. Trobeu que d'aquí a un parell d'anys augmentareu molt més la demanda? Jo, si segueix així, crec que sí, però no te puc assegurar. Clar. I Pep, me comentaves abans que la demanda d'aquest tipus de màquines ha crescut moltíssim. De quin percentatge estem parlant respecte de l'any passat en aquest mateix període? Sí, jo crec que entre un 300 i un 400%, seguríssim. I crec que encara anirà augmentant. També depèn de lo llarg que sigui la temporada. Pareix que aquest estiu durarà fins a Nadal. Esperem que no, però ja ho veurem. Clar, i de cada vegada les temporades se van allargant més. I sobretot, quins tipus de clients vosaltres ateneu? Particulars o més bé empreses? No, nosaltres atenem més empreses, el que són bars, el que són restaurants i el que són hotels. Això són els nostres clients en general. I quan, en el petit cas que me comentes de clients particulars, quina particularitat tenen aquests clients? Són els clients específics, no és vera? No, pot venir aquí, nosaltres estem oberts a qualsevol. Sempre que la mos pagui, pot venir qualsevol a comprar-ne. Sempre seran ben atesos i ben arribats. Clar que sí, Pep. Ara sí que ens agradaria conèixer com és el funcionament d'aquesta màquina. Explica'm un poc quin és el funcionament d'aquesta màquina. Jo, en principi, ja sabeu que no som tècnic d'això, però el que fa aquesta fabricadora de gel és que per aquí darrere té un serpentí, aquí té una catxa allà on hi va l'aigua, aquesta aigua se gela i quan està plena de gel va caiguent els cubitos de gel aquí a dins aquest dipòsit i no va més. I més o menys quant tarda la màquina en crear el gel des que s'introdueix l'aigua? Sí, els cicles se solen fer cada hora. És a dir, cada hora aquest calaixet d'aquí dalt se sol omplir de gel i va caiguent a baix, cada hora. Si no ho d'un malament, aquesta mos fa de més 2 quilos cada hora. Això vol dir que
cada hora podem agafar 2 quilos de gel en aquesta màquina. Perfecte, Pep, i moltíssimes gràcies per atendre els 5 dies. D'acord, no se mereixen, gràcies a vosaltres per haver vengut. I ja ho heu vist, companys, aquest és el testimoni d'en Pep, que ens assegura que aquest estiu han pujat les vendes entre un 300 i un 400%. Recordeu, moltíssima precaució amb aquestes altes temperatures i cal estar ben fresquets a casa, com en els negocis d'hostaleria. Sí, de fet, ahir mateix vaig anar a comprar gel sobre baixa, vaig anar a 4 tendes diferents i no hi havia gel. No, nosaltres en concret no hem tingut aquest tipus de problema per aconseguir gel. On anem els vespres a prendre un gin tònic sí que ens han dit que hi ha menys... que no hi ha abast. No, la verdad es que no. Tampoco memorizo todos los precios, pero no lo he notado. La verdad que no usamos mucho hielo en casa. A dia d'avui encara no. No m'he fixat, la veritat és que no m'he fixat massa. Perquè com que som pocs a casa nostra, el gel que compràvem és suficient, però si hem de fer una festa o qualque sopar important, no se troba gel en joc. La nevera está vacía. O sea, la vez que he ido al Mercadona está vacía la nevera. Y la gasolinera también. O sea, llega unas cuantas veces está vacía. I companys, ja podeu veure aquest és l'ambient que hi ha ara mateix a Caimar i moltíssimes cares de felicitat, moltíssimes ganes de passar-ho bé i sobretot un muntet de nins i joves. Tenim aquí el senyor Valde de Caimar i bon dia, com estàs? Molt bé, beníssim. Hi havia moltes ganes i ànim de tenir aquests dies tan meravellosos i per començar a obrir-nos a tota la gent. Veig que teniu rècord de participació, no, Hervera? Ja era hora. Els del lot estan encantats i nosaltres també de poder assistir a aquestes festes populars de Caimari. Perfecte, i moltíssimes gràcies i companys. Ja ho heu vist, ja ho tenim quasi tot a punt de cara a començar aquestes corregudes de joies, aquestes festes de Caimari, i ho veurem com sempre aquí, als 5 dies. I ara nosaltres la calor no mos impedeix continuar amb el nostre recorregut per les festes de les illes. I ara ha tocat es torna a les festes de Caimari, perquè allà hi celebren les festes de la Mare de Déu d'agost. El nostre company Xavi ara no s'ho ha volgut perdre. I companys, ja podeu veure aquesta és l'energia que tenen avui els infantons d'aquí de Caimari. Tenen unes cares d'alegria, aquestes cares d'infantesa, que és difícil esborrar-los de la cara, i és per això que hem volgut a parlar amb algunes persones que han participat d'aquesta festa. Mira, per exemple, tenim aquí una mamà. Bon dia, com estàs? Hola, buenas tardes. Com va? Mira, primer de tot, quines sensacions vos transmeten els vostres infants que participen enguany de la festa? Els fa molta il·lusió perquè fa 2 anys que no corren i que no fan festes i ja havien perdut un poc el que era això. I ells els anys anteriors que passàs tot això, els 3 anys anteriors, havien participat de la festa, havien tingut oportunitat? Era molt petita i quasi no se'n recorda. No se'n recorda, quasi no és vera. Aquests 2 anys s'han oblidat de moltes coses. Perfecte, i moltíssimes gràcies per atendre els 5 dies. De res. Mireu, companys, és que ara tornarà a començar una altra carrera d'aquestes, però volem parlar amb altres mamàs. Hola, com estàs? Com estàs? Molt bé. Mireu, en directe per els 5 dies. Volien demanar-vos, tu, mira, tenim aquí aquesta lotet. Quin és el teu nom? Jan. Jan, has corregut ara, tu, no és vera? Sí. Has guanyat algun premi? Sí. I què t'ha parescut? Bé. Mostra'm aquest premi que has guanyat, porfa, què és això? Un frisbee. Un frisbee? I per què l'utilitzaràs? Jugaràs amb els teus amics? Sí. Perfecte, Jan, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Mireu, companys, és que seguiu-me, perquè aquí tenim altres persones que també han volgut participar de la festa. Bon dia, com esteu? Hola, bon dia, bones tardes. Bé, entenem que aquí moltíssimes cares d'alegria i moltíssima il·lusió de participar de les festes de Caimari, no? Sí, moltes després de 2 anys de que no vàrem poder celebrar. Els més petits n'hi havia que eren nadons, el 2019, i enguany han pogut córrer. Ja feia falta, no? Molta il·lusió i moltes ganes teníem. Amén, ja vull demanar en aquesta lotet. Hola, com te dius tu? Josep. Josep, has corregut tu ja les carreres? Sí. I has guanyat qualque premi? Què és el que has guanyat? Mira, me diu que sí. Un helicòpter. Bueno, has guanyat un helicòpter o bé, una monada preciosa, i Josep, disfruta'l moltíssim, vale? Gràcies, Josep. I companys, ja ho veus, això és l'ambient que avui hi ha a Caimar, i ara estan a punt de començar una nova carrera de joies, i bé, ja ho podeu veure, molt d'ambient, moltíssimes ganes de passar-ho bé i moltíssima alegria, que és el més important.
I de company ja ho podeu veure aquí a Caimari, estem supercontents, la gent està supercontenta. I per què està contenta? Perquè ja han començat les tradicionals corregudes de cintes en moto, i és per això que volem demanar a algun veïnat. Hola, bon dia, com esteu? Bé, com viviu totes aquestes corregudes de cintes en moto? Vos agrada? Mos encanta. Fa molt d'anys que se celebren aquestes corregudes de cintes en moto? Sí, fa molt d'anys. I com les viviu enguany que feia tant d'anys que no les celebràveu? Hombre, després de 2 anys tot se viu amb molta més intensitat. Perfecte, idò, moltíssimes gràcies. Idò, mireu, anem a esperar perquè ara ve un dels quintos que està damunt la moto i ara precisament està a punt d'intentar ficar el seu palillo de dins d'aquesta cinta, però no ho ha aconseguit, Anem a veure si m'ho pot dir un parell de coses. Perdona, Àlex, hola, què tal? Ben, que t'hem vist ara que intentaves ficar el palillo. Com ha anat? Ha estat complicat. El vent m'ha mogut un poc, però ja teníem abans de sortir quin havíem d'agafar i la pròxima ho tornarem. Aquesta serà ja de sa. I aquesta festa realment què consisteix? És molt parescut del que se viu a Menorca, però en moto, no? Sí, és en moto, tracta de les cintes són petites, has d'agafar aquest punxó i l'has d'intentar ficar i al final els que agafi més guanya. Perfecte, Àlex, Idò, moltíssimes gràcies per atendre el 5 dies. I de company, mireu, perquè hi ha una altra persona que ho intenta i aquesta persona ho ha aconseguit. Anem a veure, hola, perdona, què tal? Bon dia. En directe per els 5 dies, com estàs? Molt orgullós, molt orgullós. Mem, ho has aconseguit, aconseguir aquesta cinta. Què significa per tu? Pues un premi i una satisfacció després de 3 anys poder tornar a celebrar això. I una vegada aconseguiu aquesta cinta, vos donen algun premi en especial o simplement és... Seguirem les rondes que falten i a menys arribar el més fort possible. És l'alegria d'agafar la cinta, no és vera? Molt gran. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. I de company, ja ho heu vist, la gent que segueix intentant, segueix agafant oportunitats per intentar agafar una de les cintes i de fet, mireu, tenim aquí un dels altres quintos, un dels campaner. Bon dia, com estàs? Bon dia, com anem? Mireu, però ahir segur que el coneixeu, que és el nostre campaner. Mem, tu ho has intentat també, no és vera? Ho he d'intentar, encara no he començat perquè enguany hi ha molta gent apuntada i hi havia ganes de fer les cintes en moto i ara ja som els 22 i encara queden números per davant. I ja t'ho desitjam moltíssima sort. D'acord, gràcies. Gràcies, Llorenç. I de company, ja ho heu vist, aquest és l'ambient ara mateix a Caimari, moltíssima il·lusió, moltíssima força, moltíssimes ganes de passar-ho bé i sobretot moltes ganes d'intentar aconseguir un dels premis amb aquestes corregudes de cintes en moto. Da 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 da.